Senyora Arrimadas, si vostè vol veure el que és una amenaça, rebobini la roda de premsa de la vicepresidenta del govern espanyol i aliada seva que acaba de fer fa unes hores. Allò era una amenaça i un insult a tots els catalans que tenim tant de dret com els qui no volen participar-hi de voler decidir el nostre futur. I insultar a tots els catalans, els que legítimament representem una majoria parlamentària, els que representem una aspiració absolutament legítima i que cap llei espanyola, ni cap llei europea, ni cap llei internacional considera que és il·legal de fer, que és que els ciutadans decidim el nostre futur. Si vostè vol veure què és un règim d'amenaça, vagi, miri els seus socis parlamentaris a Madrid i entendrà alguna cosa. En mans d'aquesta cultura política que vostès defensen, s'han carregat pactes polítics com el de l'Estatut, s'han inhabilitat dirigents polítics per haver fomentat la participació, s'han presentat querelles contra la presidenta i mesa del Parlament i s'ha amenaçat aquest govern d'inhabilitar-lo. Vostè aquí creu que pertany al camp de l'amenaça. Aquest govern, per descomptat, que no practica l'amenaça. Aquest govern practica la democràcia. I contra amenaça, contra l'amenacocràcia que representa el seu règim, nosaltres democràcia.